Hem presentat l'informe posat a 1.000, que el conveni per sota dels 1.000 euros, i l'objectiu d'aquest informe és posar en evidència el número de persones treballadores que tenen salaris que estan per sota dels 1.000 euros i que, per tant, són treballadors i treballadores pobres i que no tenen un salari suficient per poder tenir una vida digna. En el estudio lo que hemos hecho ha sido un análisis de la situación de los convenios colectivos desde el punto de vista de cuáles son los salarios que están por debajo de los 1.000 euros. Lo que hemos visto es que uno de cada cuatro asalariados tiene un salario por debajo de los 1.000 euros. Incluso hemos visto que hay 8 convenios colectivos sectoriales de los 169 analizados en Cataluña, donde todas las categorías de ese convenio están por debajo de los 1.000 euros. Esto nos obliga a hacer una importante labor de negociación colectiva para conseguir elevar esos salarios. Los salarios, básicamente las categorías más afectadas son los peones, los aspirantes, los contratos en prácticas y los contratos de aprendizaje. Por lo tanto, ahí tenemos que hacer un esfuerzo importante para intentar que estos salarios se acerquen o tiendan a los 1.000 euros. Por otro lado, la horquilla que hay de los salarios por debajo de los 1.000 euros está entre los 601 y los 800 euros, encontrándonos incluso algunos salarios que están por debajo del salario mínimo interprofesional. Por lo tanto, el estudio lo que nos dice es que habría que hacer un incremento, una media de un incremento de esos salarios en torno a un 45% para llegar a los 1.000 euros. Portem 5 anys amb millores econòmiques, pujant l'economia per sobre del 3%, el PIB a l'últim trimestre del 2018 ha pujat a nivells del 3,1% i per tant tenint les condicions econòmiques necessàries per poder canviar la situació dels treballadors i les treballadores i per poder pujar els salaris, recuperar el poder adquisitiu dels salaris que han perdut més d'un 30% al llarg d'aquests anys de crisi. I per tant, la nostra reivindicació principal és que s'han de dignificar els salaris. De quina manera? Per una banda, cal que el govern de l'Estat pugi al salari mínim interprofessional. El salari mínim interprofessional ha de ser de 1.000 euros. Això és el que diu la Carta Social Europea, que un salari mínim ha de ser el 60% del salari mitjà del salari mitjà d'un país. En el cas de Catalunya, el 60% d'aquest salari mitjà seria de 1.170 euros. Per tant, tot la persona que visqui sota els nivells d'aquests salaris no pot tenir una vida digna i per tant el salari mínim interprofessional ha de pujar. També nosaltres des de la UGT de Catalunya portarem a totes les taules de negociació la reivindicació que no pot haver cap conveni col·lectiu, no pot haver cap categoria professional, cap persona treballadora que tingui un sou per sota dels 1.000 euros i per tant traslladarem els acords de l'acord estatal de negociació col·lectiva i l'acord interprofessional de Catalunya, que es va signar fa una setmana, traslladarem aquests acords en matèria salarial i en matèria social, però en matèria salarial el compromís és que fins al 2020 el salari mínim de qualsevol conveni col·lectiu sigui 14.000 euros, 1.000 euros mensuals més 2 pagues extraordinàries. No solamente porque es un tema de justicia, sino porque además vemos que el sistema de negociación, el sistema de la seguridad social, necesitamos también que tengan los mayores ingresos y por lo tanto unos salarios dignos también permiten incrementar los ingresos de la Caja de la Seguridad Social para garantizar unas pensiones dignas y unas prestaciones adecuadas. I per tant, creiem que calen canvis, que s'han de fer esforços per totes les bandes, però que els treballadors i les treballadores ja han fet suficient esforç i que per sortir de la crisi és necessari que les millores arribin a les persones treballadores i ara és el moment de canviar les coses.